Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra Z. Na Zoe, la zebra, viu al zoo de Zamora. Li agrada bronzejar-se al sol i utilitzar els pinzells. El dia que va complir 11 anys, es va acomiadar del zoo. Ara viu a una zona molt tranquil·la de Zàmbia, davall un salze. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra Z? Zebra, Zebra, pinzells, pinzells, 11, 11, zoo, zoo, salze. salze. Molt bé! Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra Z. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!